Molt bona tarda, moltes gràcies per venir en aquest acte que és molt important perquè, en primer lloc, és l'últim acte de la Societat Catalana d'Economia en aquest curs acadèmic 2017-2018. Una temporada, un curs acadèmic en el que hem fet moltes activitats, moltes d'elles molt interessants, almenys pel nombre d'assistència i per després per les respostes i els comentaris que hem rebut després i després perquè demostra que la nostra societat segueix treballant. I en segon lloc, l'acte d'avui és important perquè és la primera vegada que em veieu acompanyat de tres persones economistes del sexe femení o del gènere femení que han demostrat amb escreix els seus coneixements, la seva especialització. I amb elles també vull retre un homenatge a les dones economistes. Començant per la primera, que la Lourdes Beneria, que ja era de la primera promoció d'economistes que va sortir de la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, fins a altres que han sortit més recentment també de Barcelona o de València. Bé, abans que això vull ja anunciar-vos que per l'any vinent també tenim una programació de molt interès. Començarem el mes de setembre. El mes de setembre farem un recordatori del que va ser president de la nostra societat durant 6 anys, del 1994 fins al 2000, en Josep Gené Solà, recentment, ja potser fa 2 mesos o 1 mes i mig que has passat, i que volem retre un homenatge als que hem sigut alumnes d'ell i hem rebut forces, coneixements i experiència, a part la seva contribució que va fer aquí a la Societat Catalana d'Economia. Això ho tindrem el dia 17 de setembre, amb què ens parlarà un alumne molt directe d'ell, també professor d'universitat, en Gumersindo Ruiz. Després, el mes d'octubre, tindrem 2 sessions, una el dia 8 i una el dia 15 d'octubre, per commemorar el bicentenari del naixement de Karl Marx i el 151è aniversari de la publicació de Das Kapital, de la seva obra principal, del primer volum de Das Kapital. I el mes de novembre, el nostre consorci Pere Guinjoan ens parlarà sobre l'economia del bé comú basant-se en una tesi doctoral que va presentar. Després, el mes de desembre, que va presentar i que va obtenir la màxima qualificació. El mes de desembre, com sempre, tindrem una conferència habitual sobre la persona o persones o qui sigui que hagi sigut anomenada amb el Premi Nobel anomenat d'Economia, o l'anomenat Premi Nobel d'Economia, que sabeu que el concedeix el Banc de Suècia, no l'Acadèmia de Suècia, i aquest premi serà glossat per aquí per una persona també que conegui l'autor o el tema que hagi estat guardonat. I després, el mes de gener-febrer, seguirem amb les nostres activitats. Sapigueu que el mes de l'any 2019, el mes de maig, tenim la previsió de fer un congrés d'economistes de caràcter acadèmic, amb el que esperem aportacions valuoses com les que van tenir lloc l'any passat, el 2017, amb què vam fer un congrés d'economistes, n'anomenem el Congrés de la Societat Catalana d'Economia. Això serà el mes de maig i ja estem començant a treballar amb aquest tema. Permeteu-me ara que passi ja al tema d'avui. Avui és... Aprofitem l'ocasió de la versió castellana d'un llibre publicat per Lourdes Beneria, Gonzalo Iboric i María Floro, que s'intitula Género, Desarrollo y Globalización. Aquest llibre va ser publicat fa 2 anys, si no m'equivoco, i ara se'n veu la versió castellana, o espanyola, com ni vulgueu dir. Aquest llibre, Género, Desarrollo y Globalización, és un llibre que parla de la visió
dels temes de gènere, de globalització i desenvolupament des de l'economia, podríem dir, feminista, l'economia de gènere. Us podria dir que en aquest llibre hi ha esmentades, per exemple, com a agraïments, una persona que es troba aquí, que és la Maria Dolors García Ramón, està esmentada dins del capítol de reconeixements i agraïments. Vol dir que és... I tot i que la senyora García Ramón no és economista, però també col·labora amb el tema. Presentaré a les tres persones que parlaran aquí, us parlaran per ordre. Primer ens parlarà la senyora Luisa Moltó, Luisa Moltó Carbonell. Ja m'ha dit que després d'una petita exposició en català, i així no s'haurà d'excusar ella per dir-ho, després farà la seva explicació en espanyol, en català, i tornarà finalment a fer una petita glossa amb la nostra llengua catalana o valenciana. És doctora en Economia per la Universitat de València l'any 82, va ser visitant a la Universitat de Warwick del Regne Unit els anys 88 i 89, ha estat directora de l'Institut Universitari d'Estudis de la Dona de la Universitat de València entre els anys 2002 i 2010, ha treballat sempre i molt profundament en temes de la situació de les dones en el mercat laboral, sobre temes socioeconòmics, amb indicadors socials sobre la situació de les dones, la desocupació, el consum, etc. I també és membre del grup d'experts de la Comissió Europea sobre gènere i empleo, gènere i ocupació. Moltes gràcies, Luisa, per haver fet l'esforç de venir aquí, que t'ho agraïm profundament. Després de la Luisa Moltó, ens parlarà la Carme Poveda, la coneixem, potser alguns de vosaltres recordeu, que fa tres mesos ens va fer una presentació novedosa d'un sistema d'indicadors per avaluar la discriminació que hi ha en termes econòmics entre homes i dones, i la veritat és que ens va fer una exposició molt bona perquè el contingut de l'exposició era de força interès i demostrava que tenia uns indicadors econòmics, estadístics, que eren molt vàlids i que servien per fer comparacions tant intertemporals com interterritorials. La Carme Poveda és llicenciada i doctora en Economia, llicenciada per la Universitat de Barcelona i doctora, ja no me'n recordo per on em vas dir, com és? Per la Pompeu Fabra, doctora. Per la Pompeu Fabra, gràcies. És directora d'anàlisi econòmica de la Cambra de Comerç de Barcelona i és professora del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma. Sobretot, la seva especialització han sigut estudis sobre gènere i particularment la quantificació en el PIB del treball domèstic. És a dir, és un tema... o l'impacte de la reforma agrària, perdó, la reforma horària a les empreses catalanes. Com que està a la Cambra de Comerç de Barcelona, domina molt bé la situació de l'economia catalana. I finalment, last but not least, la Lourdes Beneria, companya, consòcia nostra des de fa molts anys, membre de la Junta Directiva de la Societat Catalana d'Economia, és de Boí, a l'Alta Ribagorça, és de les primeres economistes, com he dit abans, que va obtenir la llicenciatura a la Universitat de Barcelona, per tant, a Catalunya, és catedràtica emèrita, on ha estat molts anys, de la Universitat de Cornell, a Nova York, als Estats Units d'Amèrica, i és una de les millors, és reconeguda com una de les millors especialistes del món en economia de gènere vinculats als temes de la globalització i del desenvolupament econòmic. Ha col·laborat també
amb organismes internacionals, com la OIT, l'Organització Internacional del Treball, i l'Organització de les Nacions Unides. Doncs, com que vosaltres heu vingut no per escoltar-me a mi, sinó per escoltar-les amb elles, els hi passo la paraula i després de les intervencions successives de Luisa Moltó, de Carme Poveda i de Lourdes Beneria, passarem doncs, un petit torn de paraules o vostres comentaris. Repeteixo, moltes gràcies per venir i sobretot moltes gràcies amb elles tres per l'esforç que han fet de venir aquí. Luisa, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, m'agradaria començar la meva presentació agraint a l'Institut d'Estudis Catalans la invitació a participar en aquest acte. Estic molt contenta d'estar així i de compartir esta vesprada amb Carme i molt particularment amb Lourdes, amb la que m'uneix una bella amistat. Bien, el propio título del libro habla por sí solo estableciendo claramente los temas a tratar, género, desarrollo y globalización. Y el subtítulo también muestra claramente el lugar desde el que habla de estos temas, una visión desde la economía feminista. Este libro es una ventana abierta a los desarrollos recientes del capitalismo, tanto en el norte como en el sur global. Y esta mirada se hace con gafas de género y también de clase, puesto que patriarcado y capitalismo van indisolublemente unidos. Aunque de manera menos sistemática, también se utilizan otras intersecciones relevantes e imprescindibles para una mirada global, como por ejemplo la etnia. Yo voy a estructurar mi intervención en tres apartados. En primer lugar, hablaré de los objetivos del libro y de las destinatarias, destinatarios potenciales, ya que como profesora y directora de la Cátedra de Economía Feminista es una cuestión que me interesa especialmente. En segundo lugar, me ha resultado muy sugerente la innovación en los conceptos de desarrollo y globalización. Y para terminar, me detendré en las propuestas para la acción. Respecto a los objetivos del libro, el triple objetivo para la docencia, para la investigación y para el activismo que aparece enunciado en las primeras páginas, a mi juicio se cumple con total satisfacción. Se nos presenta un texto muy adecuado y sobre todo muy didáctico, tanto para asignaturas de grado como de posgrado, no solamente de economía, sino también de cualquier titulación del área de ciencias sociales, si bien es razonable pensar que la mayor clientela potencial se encontrará en las titulaciones de economía. En este sentido, disponer de una versión electrónica de este libro creo que sería también muy interesante. Respecto al potencial investigador de la obra, creo que es un excelente punto de partida para investigaciones de todo tipo, tanto desde el nivel inicial hasta proyectos de investigación, pasando por tesis doctorales. El libro plantea preguntas y problematiza cuestiones muy importantes y actuales, pero también orienta caminos por donde deben plantearse las soluciones. En este caso, el peso de la perspectiva histórica y su utilidad para situar los debates de la economía feminista es fundamental para la investigación. Asimismo, la riqueza de la bibliografía permitirá ampliar dichos debates sin dificultades añadidas. En cuanto a la utilidad del libro para el activismo, recoge muy bien los esfuerzos organizativos a través de la Acción Solidaria Internacional y explicita una preocupación, a mi juicio, muy relevante: la instrumentalización de las mujeres, utilizando a las propias mujeres bien como un medio para alcanzar un fin, como por ejemplo su incorporación al mercado laboral para alcanzar simplemente mayores tasas de crecimiento económico, no necesariamente de bienestar, o bien como un instrumento al servicio de los fines de otros. Bien, yo a pesar de mi interés personal por el tema del trabajo no remunerado no voy a entrar en ningún capítulo específicamente. Me parecen muy relevantes los dos temas transversales a los diferentes capítulos del libro: las políticas neoliberales y la crisis financiera del 2008. De nuevo, la perspectiva histórica ayuda a entender estos temas con un examen muy interesante del proceso de acumulación de capital. Me voy a detener en primer lugar en el concepto de desarrollo. Se plantea en el libro de forma clara la distinción entre dos marcos de referencia sobre el desarrollo: el marco mujeres y desarrollo y el marco género y desarrollo. Si se combina este último con el enfoque de las capacidades y el enfoque de los derechos humanos, así como con el enfoque del aprovisionamiento social que se encuentra en la base de la economía feminista, se pueden abordar mejor los nuevos retos asociados a la globalización.
Como se recoge en el capítulo final, bajo el epígrafe Tender puentes, definir programas a través de un cambio, título también muy sugerente, el desarrollo debería tener como finalidad la expansión de las capacidades de las personas y reconocer el papel de trabajo no remunerado, de cuidados en la provisión social y también el respeto al ecosistema. Cuestiones a las que el neodesarrollismo relacionado con una mera posición pro-crecimiento no ha prestado suficiente atención. Así, el nuevo desarrollo supone la transformación de la estructura productiva con sostenibilidad ecológica y social y con un horizonte temporal de medio y largo plazo que preserve el cuidado de las generaciones futuras. En segundo lugar, respecto al concepto de globalización, el libro expone muy claramente cómo la expansión de los mercados a través de políticas neoliberales ha provocado cambios importantes en las instituciones y en las políticas desreguladoras, eliminando barreras a la circulación de capitales, pero también a la circulación de mercancías. Y sobre ello, y todo ello con la intervención activa de los gobiernos. Asimismo, plantea que la globalización conlleva la reorganización del proceso de producción de forma cada vez más interdependiente, con la consiguiente modificación de las relaciones laborales que implican la deslocalización y subcontratación, así como la informalización del trabajo. El libro trata también de los efectos negativos de la financiarización y mercantilización de la vida cotidiana y cómo se han dejado sentir en las comunidades con una carga aumentada de responsabilidades individualizadas de las mujeres y la erosión y fragmentación de la vivencia humana, especialmente en los países más pobres. Por último, respecto al tema de la globalización, me gustaría destacar el contenido que aparece en el libro sobre la globalización contrahegemónica, que implica la integración de la perspectiva de género en la macroeconomía y la perspectiva de la economía social basada en los principios de necesidad, reciprocidad, comunidad y sostenibilidad, en contraste con la acumulación y el beneficio como objetivos preferentes. Bien, pasando ya a las propuestas para la acción, se plantea a partir de los retos pendientes derivados de la consolidación de las soluciones liberales, de la feminización de la pobreza y de la instrumentalización de las mujeres en el diseño de las políticas. En el libro se plantean las líneas maestras de acción para dar respuesta a la crisis de empleo, la crisis ecológica y la crisis de cuidados. En primer lugar, se plantea la exigencia de un nuevo contrato social junto a unas políticas públicas que socialicen no solo los beneficios, sino también los costes, aunque son costes invisibles, del cuidado. La política de empleo debe ir asociada a una política de cuidados mediante la previsión de tiempos adecuados a la vida de las personas, el fomento de las relaciones sociales y el apoyo a las comunidades, incluyendo derechos para las proveedoras y proveedores de cuidados. En segundo lugar, se plantea la conveniencia de utilizar incentivos negativos y positivos con las empresas, como multas por contaminar y desgravaciones fiscales, por preservar recursos y, sobre todo, por mantener puestos de trabajo y apoyar la innovación para proteger el medio ambiente y el empleo, junto con la contención del consumo relacionado con estilos de vida excesivos. También se plantea, en tercer lugar, se considera adecuado corregir la desigualdad de la renta mediante una política fiscal progresiva y eficaz, una reforma del sector financiero y la aplicación de políticas de competencia, así como moderar la globalización mediante el control de los flujos de capital transfronterizos a corto plazo. En cuarto lugar, se recomienda mejorar la posición negociadora del trabajo frente al capital con el refuerzo de la negociación colectiva y políticas activas de reparto del trabajo y reducción progresiva de la jornada laboral. Finalmente, quería comentar algo que me ha parecido sumamente interesante, que es la lectura que hace el libro de las medidas tomadas durante la crisis de acuerdo con el marco de los derechos humanos. La conclusión de que las políticas de austeridad incumplen los compromisos de protección de los derechos básicos, que además afectan desproporcionadamente a las mujeres y los grupos más vulnerables, es muy reveladora, a mi juicio. Como también lo es que la ausencia de un marco regulador del sector financiero suponga la desprotección por parte de los gobiernos de los derechos sociales y económicos de la ciudadanía. Y finalmente, quiero destacar el gran interés
que se haya dedicado un espacio en este libro al papel jugado por los convenios y normas laborales internacionales, en particular toda la discusión que se hace sobre la cláusula social y la agenda de trabajo decente de la OIT, porque es un tema que aparece pocas veces en los libros de economía. Ya para finalizar la meva intervenció, voldria recordar el subtítol del llibre en la versió en anglès, Economics as if all people matter. Encara que és difícil trobar una traducció acurada, m'agrada molt la idea que està darrere, l'economia per a la gent o la gent importa a l'economia. És a dir, haurien de ser les persones el principal objectiu de l'economia com a ciència social. Moltes gràcies, Lourdes, pel teu esforç, per la teua dedicació i saviesa que trobem al llegir el llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vull començar agraint a la Societat Catalana d'Economia, al seu president i especialment a la Lourdes Beneria, que m'hagin convidat a participar en la presentació d'aquest llibre. És per mi un orgull presentar un llibre que és un referent mundial en l'àmbit de l'economia feminista. I personalment, per mi ha estat un llibre revelador. Jo coneixia poc de l'economia feminista i ara el que sé és que comparteixo molt. El recomano absolutament a tot aquell que estigui interessat en explorar una visió alternativa de l'economia, sigui o no sigui feminista. És un llibre que per mi té tres objectius. És un llibre valent, perquè qüestiona la teoria econòmica dominant. És un llibre estimulant, perquè se surt dels àmbits d'anàlisi tradicionals i és molt rigorós, recull una àmplia bibliografia i fa un repàs de tota l'economia feminista des dels seus orígens als anys 70 fins a l'actualitat. La meva intervenció se centrarà sobretot en dos capítols, que és la part dedicada al treball remunerat i al treball no remunerat, i també aportaré petites notes pràctiques, resultats, estudis que he anat fent també en l'àmbit de la desigualtat des de l'Observatori Dona Empresa Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona per anar complementant la visió teòrica amb els resultats pràctics. Abans, però, vull introduir alguns conceptes, algunes idees principals del llibre. Són molts, el llibre és molt difícil de resumir, però jo he extret aquestes 7 idees que explicaré breument per després passar, com deia, a l'apartat del treball no remunerat. L'economia feminista no és una escola diferenciada de pensament. És com si ens poséssim unes ulleres de gènere per analitzar l'economia. Per tant, en l'economia feminista l'agent econòmic té gènere. És home o és dona. I, en conseqüència, la política macroeconòmica no és neutral respecte del gènere. Els estudis sobre polítiques d'austeritat ens han posat de manifest que els costos socials han estat molt més importants sobre les dones que sobre els homes. Principalment per dos motius. Primer, perquè la reducció de serveis públics ha recaigut en un major dedicació, treball, esforç de les dones a casa. Pensem, per exemple, en la reducció de les beques menjador que es va aprovar amb la crisi al nostre país. Les dones van haver de dedicar més temps a fer el cuinar a casa dels nens i no es podien deixar, diguéssim, el menjador de l'escola. Es va retirar el xec bebè, es va retrocedir amb la llei de dependència, que llavors tenia pocs anys de vida, i això va obligar també a les dones a dedicar més hores de cura a casa. És a dir, tot un seguit de mesures amb les que havien avançat que vam haver de retrocedir. Això per una banda. Però per altra banda, la crisi també augmenta la participació de les dones en el mercat laboral, el que es diu proveïdores d'últim recurs. És a dir, per tal de contribuir a augmentar els ingressos de la família, amb un treball moltes vegades precari, en economia informal, amb la qual les dones dediquen més temps també al treball remunerat. Es dona aquesta bipolaritat. Les dones, durant les crisis i les èpoques d'ajust fiscal, dediquen més hores al treball domèstic i dediquen més hores al treball remunerat, amb les conseqüències de sobrecàrrega del treball, etc. A banda d'ocupar-se de l'austeritat fiscal, les investigacions de l'economia feminista, com detalla el llibre, també han analitzat l'impacte sobre el creixement econòmic. I s'ha demostrat que el creixement no basta per reduir les desigualtats de gènere. L'exemple el tenim actualment, portem 4 anys de creixement econòmic, 3 de creixement per sobre del 3% a Catalunya i en canvi tenim una pobresa femenina enquistada. Això ho vaig treballar en un article en el Congrés d'Economia que vaig presentar aquest any, que parla precisament d'això, que la pobresa masculina té un component cíclic, en canvi la pobresa femenina és més estructural.
Per què? Perquè depèn sobretot dels factors de desigualtat que es produeixen en l'àmbit del mercat laboral i en l'àmbit de la cura. I per què? Doncs perquè els nuclis de la pobresa actualment a Catalunya estan sobretot en les famílies monoparentals. El 40% d'elles són pobres o tenen una taxa de risc de pobresa alta i per tant aquí la majoria d'aquestes famílies són formades per dones. En canvi, els homes que tenim major vinculació amb el mercat laboral, doncs ara actualment la taxa de risc de pobresa masculina ja està disminuint d'acord amb l'evolució del cicle econòmic. L'economia feminista també reivindica polítiques macroeconòmiques amb perspectiva de gènere. Avui podem estar molt satisfets, crec, per tenir un govern a Espanya més que paritari, però el que serà realment important serà quan s'adoptin mesures transformadores de caire feminista. Llavors serà un govern feminista. Ahir vaig llegir l'entrevista a la Carmen Calvo, que deia que seria un govern feminista i que treballarien en un pla per contra la violència de gènere, una llei d'igualtat en el mercat laboral, ampliació dels permisos de paternitat obligatoris i intransferibles, etc. Doncs això és política macroeconòmica amb orientació feminista. Els estudis han demostrat que la igualtat de gènere en els salaris és més beneficiosa per al creixement. És beneficiosa per al creixement des del punt de vista de que les dones, quan augmenten els seus ingressos, dediquen una major proporció d'aquests a la cura de la família, a salut, a educació i alimentació. Per tant, augmentar els ingressos de les dones tindrà una repercussió més positiva sobre el creixement, però sobretot sobre el benestar de la societat, que si augmenten més els ingressos dels homes. Això ha demostrat també i a més recolzat pel Banc Mundial i per el Fons Monetari Internacional. Quan feien anys no estaven preocupats per aquests temes, però ara sí que també recolzen, han fet estudis que demostren aquesta realitat. El llibre, per tant, qüestiona el marc neoliberal actual de referència. En línia amb el que deia abans, aquest enfocament al neoliberal actual se centra sobretot en les desigualtats de gènere en els mercats i, per tant, en la bretxa, en la participació de les dones al mercat laboral o en la bretxa salarial o en l'accés al crèdit o en l'emprenedoria femenina, però sempre dins de l'àmbit del mercat laboral. El que diu el llibre és que ens hem de qüestionar la desigualtat en la distribució de la riquesa, les repercussions en el poder polític, i hem d'anar un pas més enllà i acompanyar aquesta agenda de foment de l'ocupació i de l'emprenedoria femenina per una organització i divisió de les tasques de la llar equitativa. Perquè si no, la solució serà a mitges. Avançarem en la participació de les dones en el mercat laboral, però sense avançar en la distribució equitativa de les tasques a la llar, la solució no és completa. Per això, l'economia feminista dona un pas més enllà i defensa que tota política d'ocupació, l'ocupació femenina, hauria d'anar acompanyada d'una política de cures que inclogui drets per les proveïdores del treball de cura no remunerat, que faciliti la conciliació del treball i temps personal, però que no es faci a costa d'allargar les jornades laborals, de generar estrès i de reduir la taxa de natalitat, perquè en el nostre país tenim un greu problema i és que tota la feminització de la força laboral que s'ha produït amb molt èxit les darreres dècades està repercutint en una baixa taxa de natalitat. Tenim la segona taxa de natalitat més baixa d'Europa i no s'estan fent polítiques per corregir aquesta situació. Per tant, polítiques d'ocupació femenina, en paral·lel polítiques de cura, sempre amb la visió de que no augmenti la càrrega total del treball i això repercuteixi sobre el benestar de les persones i sobre la natalitat. Doncs anem al treball no remunerat. El treball domèstic i de cura ha estat silenciat i invisible des del punt de vista econòmic fins fa molt poc. L'enfocament neoclàssic dominant en l'economia, que es basa en l'economia de mercat, assimila treball i mercat. I, per tant, tot el que quedava fora del treball domèstic i de cura estava silenciat, era invisible. La Lourdes Meneria és de les primeres investigadores que van conceptualitzar i van mesurar el treball no remunerat i la seva relació amb la desigualtat de gènere. I aquí permetim un apunt biogràfic. La Lourdes va treballar durant un temps a l'OIT, l'Organització Internacional del Treball, abans d'anar a la Universitat de Cornell. Llavors la van enviar a un poble al nord del Marroc a analitzar la situació del mercat laboral i del desenvolupament. Llavors allà es va trobar que als matins tot estava ple de dones fent coses, transportant amb cistells productes al cap, portant llenya, donant de menjar als nens, etc. I els homes, en canvi, estaven a les portes de les botigues, assentats,
esperant que passés algú per anar a comprar. Però com que era temporada baixa de turisme, doncs no passava ningú. I llavors, quan va mirar les estadístiques d'ocupació, va veure que la taxa d'ocupació femenina era del 7-8% i que la taxa d'ocupació masculina era del 60%. Alguna cosa no encaixava. Les estadístiques no ens estaven reflectint el que estava passant allà. Quan va tornar a l'OIT, va explicar el que hi havia vist amb aquesta realitat, el contrast amb les xifres, i llavors va començar el projecte de l'Accounting for Women's Work, el projecte de comptabilització del treball domèstic i de cura, molt important, i de cura. Ella li diu també treball de procreació, no, de reproducció, treball de reproducció, per tenir també més valor a la feina de cura. I llavors va començar aquest treball l'any 1981 i fins ara, perquè és un treball que ha durat dècades i que encara seguim treballant, com després explicaré. Aquesta comptabilització, aquest treball de comptabilització es realitza a través d'una estimació del temps dedicat a cada activitat amb una assignació d'un valor monetari al temps del treball. Doncs, després de molt treball i molts esforços amb altres economistes feministes, van aconseguir que la Declaració de Nacions Unides l'any 2003 canviés la definició del treball. Ja no és assimilable només a treball remunerat en el mercat laboral, sinó que la nova definició de treball seria tot aquell treball, o sigui, producció de béns i serveis per al consum de tercers o per a final propi, incloent treball domèstic, de subsistència, treball informal, formació no remunerada i treball voluntari. En tots aquests àmbits del treball les dones estan sobrerepresentades. No s'ha arribat a modificar conceptualment les estadístiques laborals perquè és molt complicat, però almenys la resolució va suposar un pas important en la visibilització del treball no remunerat. Per què comptabilitzem el treball domèstic i de cura? Doncs en primer lloc per donar visibilitat al treball de les dones. El fet de que durant molts anys hagi estat invisible, el que ha fet és perpetuar les desigualtats. És a dir, hem avançat molt més de pressa en les desigualtats en el mercat laboral que en l'àmbit de la cura. Per què? Perquè ho hem mesurat abans i ho hem pogut mesurar millor. Però tot i així, hem de dir que també a Catalunya també estem avançant. Tenim aprovada la Llei d'Igualtat 17-2015 fa molt poc, encara en desenvolupament, que en el seu article 1, la llei catalana és una llei molt avançada, que ofereix moltes possibilitats, en el seu article 1 diu que un dels objectius de la llei és afavorir una distribució corresponsable entre homes i dones del treball de mercat i del treball domèstic i de cura de persones en el marc d'un model de societat sostenible. És a dir, en el primer article de la llei equipara la igualtat en els dos àmbits del mercat, el mercat remunerat i el mercat no remunerat. I per tant ja se li dona la importància, no?, que la Lourdes va treballar i en la seva línia d'investigació. I després en l'article 31 la pròpia llei diu que la Generalitat ha de fer periòdicament estimacions del valor econòmic del treball domèstic i de cura. Doncs amb el compliment d'aquest article l'Institut Català de les Dones em va demanar fer el càlcul del valor de treball domèstic i de cura i l'impacte en el PIB, després presentaré els resultats, que seria la segona que es fa a Catalunya. La primera es va fer amb l'anterior, això us ho explicaré, amb l'anterior enquesta d'usos del temps i aquesta amb la darrera. Per tant, tenim dues estimacions, la darrera és del 2016, quan ho vaig fer jo, i per tant, bueno, doncs la conscienciació de que aquestes estadístiques s'han d'anar actualitzant periòdicament. Bueno, tornem enrere. A més de per donar visibilitat a les dones, també és molt important per impulsar polítiques de conciliació, perquè ens dona informació de com distribuïm les responsabilitats de la cura entre el sector públic, entre el mercat i entre la família. El que veiem és que hi ha un biaix, no?, un sesgo cap a la importància de la cura en les famílies i llavors com ho podem això distribuir millor, doncs, en les polítiques de conciliació. També ha ajudat per impulsar altres tipus de polítiques, com per exemple la llei de dependència del 2007, és una llei que sorgeix després de que els estudis empírics posessin de manifest la gran quantitat d'hores que les dones dedicaven a les tasques de cura com a part del seu treball domèstic no remunerat. I aplicacions pràctiques, des de casos de divorci, no? Quant temps dediquen les persones, com es distribueixen les tasques a la llar. A part de saber per què, anem a veure el com es quantifica.
Doncs la principal tasca és la de disposar d'una estadística d'usos del temps. Aquestes estadístiques, ara ja comptem amb més de 100 països que tenen estadístiques d'usos del temps, però és una estadística complicada de fer i costosa. Imaginem, al nostre país s'agafa una mostra de persones representatives de la societat, de diferents edats, classe social, sexe, etc. I es fa un seguiment diari, anotant en una agenda, totes les activitats que fa minut a minut, estimacions, al llarg d'un any. A partir d'aquestes enquestes s'elabora l'enquesta de usos del temps. Doncs si en un país com el nostre desenvolupat aquesta tasca és complicada, imaginem en països en desenvolupament, on les taxes d'analfabetització són altes, on moltes vegades tampoc les persones es mouen amb el rellotge, amb el temps o horari del rellotge, sinó pel el temps solar, etc. No? Vull dir, és una estadística costosa, de fet a Espanya s'han fet dues i a Catalunya també s'han fet dues. La primera es va fer el 2002-2003 i la segona el 2010-2011. Des de llavors no s'ha tornat a fer. Existeixen dos mètodes de valoració, aquí ho dic, el mètode de l'input i el mètode de l'output. El mètode de l'input es basa en la imputació d'un valor virtual al temps de treball. D'acord? Una vegada tenim coneixement de les hores dedicades al treball de cura, anem a assignar un valor fictici de què costaria això en el mercat laboral. Llavors, hi ha tres mètodes, el de substitució global, que el que assigna és el salari del treballador domèstic. Sabem, aquesta és la forma més fàcil de fer-ho, perquè és un salari global, però també sabem que el treballador domèstic està poc valorat a la societat actual i, per tant, el salari és baix i, per tant, seria una infraestimació d'aquest treball domèstic. Després hi ha el mètode de substitució especialitzada, com si aquestes feines que fem a casa les fes un especialista, llavors, per tant, el temps dedicat a la jardineria seria el preu hora que cobra un jardiner, a la cuina doncs, la d'un cuiner, etcètera, etcètera. No? En aquest cas estaríem doncs, també sobreestimant perquè totes les tasques no tenen un nivell d'especialització tan alta. No? I després el mètode del cost d'oportunitat que seria què guanya aquesta persona en el seu mercat, en el mercat laboral i per tant les hores que dediqui a casa doncs, seria el cost d'oportunitat. Jo dic que aquí és una mica absurd, no? Perquè les hores que dedica doncs, no sé, el temps a un metge a casa doncs, no se li ha de valorar el preu hora del metge. No? Però aquesta és diguéssim, la teoria i en base a això després veurem els resultats. Això és mètode de l'input. El mètode de l'output es basa en la imputació de preus de mercat als béns i serveis produïts dins del mercat, dins de la llar i descomptat els costos dels inputs necessaris. Aquesta metodologia és més complexa que l'anterior, però té l'avantatge de que ens dona una informació que és compatible amb el sistema de comptes nacionals. En el cas de Catalunya es va fer l'any 2007 un compte satèl·lit del treball domèstic i de cura, l'últim que s'ha fet i el primer, de fet. Bé, què veiem quan ho comptabilitzem, els resultats? Doncs els resultats a nivell mundial és que les dones dediquen entre el 59%, que seria el percentatge més baix a Suècia i el més alt a la Índia, gairebé el 90% del seu temps a les activitats no remunerades. En el cas d'Espanya seria el 75% de tot el temps el diguen les dones i a Catalunya, segons l'enquesta dels usos del temps, la darrera, seria el 67%. Per tant, dues terceres parts d'aquest treball el realitzarien les dones. Les dones realitzen la major part del treball domèstic fins i tot quan estan treballant. Això quines conseqüències té? Doncs que al final la jornada s'allarga, en el cas de les dones, el que es diu la càrrega total del treball, que és la suma de les hores dedicades al treball remunerat i no remunerat, i genera, doncs, a part de poc temps per conciliar amb ella mateixa, no? La conciliació personal, doncs, estrès, sobretot perjudica a les famílies amb ingressos mitjos i baixos que no poden tampoc pagar una ajuda externa. Els resultats per Catalunya són aquests. Aquest és el treball que vaig fer fa dos anys. Per Catalunya, de mitjana, el conjunt de la població, es diu temps social perquè aquí estan les hores de treball dividides entre tota la població, treballin o no treballin. Per això el treball serien dues hores, les dones dediquen dues hores a treballar, els homes dediquen diàriament 3 hores i 13 minuts a treballar. Estic parlant de tota la població, per tant és una mitjana. I, en canvi, en el treball domèstic, les dones dediquen 4 hores i 4 minuts enfront de 2 hores i 8 minuts als homes, és a dir, el doble de temps. En total, la càrrega total del treball seria la suma d'aquestes, més el treball voluntari de reunions, serien 6 hores i 28 minuts,
que és pràcticament una hora més que la càrrega total del treball dels homes, que són 5 hores i 34 minuts. Què passaria si hi hagués una distribució equitativa entre homes i dones del treball remunerat i no remunerat? És a dir, si les dones, en lloc de treballar a casa 4 hores i els homes 2, doncs treballessin 3 minuts i 3 hores i 6 minuts, 3 hores i 6 minuts els homes i també les dones a casa i el mateix i també treballarien el mateix en el mercat laboral. Treballarien 2 hores i 40 minuts. És a dir, distribució equitativa, en una situació idíl·lica, no? Perfecta, en què la distribució fos exactament igual. Doncs que les dones cobrarien un 25% més pel seu treball en el mercat laboral. Un 25% més d'ingressos que, com hem dit abans, repercutiria en un major benestar perquè les dones dediquen una major proporció del seu temps dels seus ingressos a alimentació, a educació i a salut dels membres de la llar. I després tenim l'impacte en el PIB. En el pacte en el PIB, segons la metodologia de la substitució global, és a dir, aquella que utilitza el salari mitjà d'una persona treballadora domèstica, per tant, infraestimant, això voldria dir que com a mínim el PIB seria com a mínim un 23,4% més alt si consideréssim el treball domèstic a Catalunya, que serien 50.000 milions d'euros més. Aquesta estimació més o menys està en línia amb la que s'ha efectuat a Espanya, amb altres països, seguint aquesta metodologia. En un estudi anterior per Catalunya que va fer la professora Carrasco de la Universitat de Barcelona, el càlcul va ser més alt, a l'entorn del 40%, perquè va utilitzar l'altra metodologia, la de la substitució per sal, aquella dels especialistes, no? En els treballs que es fan a casa. Llavors, el salari és més alt, també l'impacte en el PIB. Què observem respecte a l'evolució? Doncs que sí, és veritat que cada vegada les dones dediquen menys temps al temps de cura i els homes hi dediquen més, però que la tendència és molt, molt, molt suau, el canvi és molt gradual i que a més és molt fràgil, i això ho posa de manifest al llibre. És a dir, en qualsevol moment, si hi ha una ampliació de la jornada laboral, si ve una crisi, si es redueixen els serveis públics de cura, la relació s'inverteix. I, per tant, és important tenir en compte, no? De fet, nosaltres, vaig comparar aquesta enquesta dels usos del temps a l'anterior, amb la de 2002-2003, i els canvis eren de 7 minuts més als homes de dedicació a les tasques de cura a l'any, el que havia augmentat, 7 minuts al dia, a l'any. Per tant, 7 minuts a l'any és una evolució molt, molt petita, no? Bé, ja que per acabar, una reflexió final. El moviment feminista ha estat des dels anys 70 una font impressionant de canvi social, dels problemes de gènere i de desenvolupament, i ha contribuït a importants polítiques en matèria de salut, d'educació, de treball domèstic, lleis de família, drets jurídics, lideratge, governança, etc. També ara amb els objectius dels ODS, que amb els nous objectius 2030, diu la Nacions Unides que l'objectiu 50-50, dones i homes, és transversal i és necessari perquè es compleixin tota la resta d'objectius de les Nacions Unides. L'èxit ha estat aconseguit en bona part gràcies a la potència dels moviments socials feministes i sobretot a la transversalitat d'aquest moviment feminista que no entén de classe social, que no entén de color polític, no? I l'exemple el tenim al 2018. Jo, per mi, aquest any 2018 és l'any de les dones i es veuen els moviments socials, no? Que estem veient als carrers des del 8 de març, que vam omplir als carrers de totes les ciutats espanyoles, el mito amb la lluita contra la violència de gènere, la indignació de la sentència de la Manada, etc. I a més amb més intensitat al nostre país que amb altres, perquè jo crec que l'associacionisme femení al nostre país porta molts anys d'experiència, de vida. Les xarxes de dones s'han anat fent, treballant, i ara, del cop i volta, ha sorgit aquest fenomen, no? Però no ha sorgit com un bolet, sinó que ha estat durant dècades que s'ha treballat el moviment d'associacionisme i de xarxes i d'aliances entre les dones. I acabo amb una frase del llibre que em sembla oportuna i d'actualitat. L'acció col·lectiva és la força urgent necessària per impulsar l'agenda progressista i feminista. Només els moviments socials garantiran que les paraules es tradueixin en fets. Gràcies, Lourdes, pel teu llibre i per l'aportació que has fet a l'economia feminista. Moltes gràcies. Gràcies per la vostra assistència. La veritat és que
també de donar molt les gràcies a la Societat Catalana d'Economia per fer possible aquesta presentació i més potser a l'Antoni Montserrat, a tots, eh? Però a l'Antoni perquè s'hi va, ha sigut ell el que ha empenyat aquesta presentació. Estic agraïda de poder-ho fer a la Societat Catalana d'Economia, sobretot perquè jo crec que no sabia, en la història no s'havia fet res sobre gènere a les conferències que es fan habitualment, almenys els anys que jo he estat a la Junta. I llavors aquest any hem tingut dues sessions, hem tingut la sessió de la Carme Poveda sobre, ja ha explicat sobre el gènere, les diferències de gènere a Catalunya, que va ser molt interessant, i avui tenim aquesta presentació de llibre, que no és el mateix, però és més encara en el sentit que hem tingut dues xerrades per una presentació del llibre molt interessant. Moltes gràcies a la Luisa Montó i a la Carme Poveda, les dues, que han portat diferents parts del llibre i d'una manera que es complementen. I també pel fet que la Luisa ha vingut de València i la Carme Poveda ha vingut de la cambra, però també sortir de la cambra deu ser un treball amb la feina que una acumula. O sigui que gràcies a les dues. Voldria assenyalar per començar que el llibre, doncs ja ho ha dit l'Eduard, que és de tres autores, sembla com si fos meu. Bueno, ho era. El llibre va sortir la primera versió el 2003 i la versió castellana la 2005 aquí a Barcelona. I aquest sí que era d'autoria pròpia, però a partir de l'any 2008 o el 2009 s'havia fet molt vell, sobretot per la crisi. No hi havia cap menció de la crisi del 2008 i l'editorial em va dir si voldria posar-la al dia i vaig dir pues el voldria, però em sembla que jo sola no ho vull fer. I llavors vaig buscar, ja m'havia jubilat, i vaig buscar dos col·legues que han treballat amb temes molt semblants al meu, per exemple, sobretot encara a la globalització i economia feminista. I o sigui que l'hem escrit entre els tres. La Gunsel Eberi, que és d'origen turc, ensenya en una universitat americana, i la Maria Floro és d'origen filipí, però també ensenya en una... O sigui que estàvem les tres a universitats, originalment a universitats americanes, però el llibre el vam redactar quan elles estaven allà encara i jo ja estava aquí. O sigui que es va ser difícil. Tinc moltes ganes ja de que s'acabi tot i crec que no... Estic agraïda de ser aquí a presentar-lo perquè crec que ja és l'últim llibre, sobretot d'economia, que faré a la meva vida, a les meves edats. O sigui que aquest llibre del 2016, la versió anglesa, és una... diguem, té la mateixa estructura que el llibre del 2003, però és afegida i ampliada, i sobretot ampliada amb les conseqüències de la crisi, els efectes sobre la feminització de la força laboral, etc. etc. Voldria dir que ja sabem que la nostra professió no està massa oberta a les dones i a l'economia. Hi ha moltes estudiants dones, però si mirem la història de l'economia, les dones s'han vist subrepresentades, però amb molt. O sigui que això està canviant, naturalment, però està canviant molt, molt lentament. I jo voldria dir que sobretot el que no està representat és l'economia feminista, i voldria diferenciar. O sigui, l'expressió economia feminista va néixer a començaments dels anys 90, sobretot amb la creació de el que es diu IAFE, International Association for Feminist Economics, que és una associació a nivell global, va sortir dels Estats Units, però ara és a nivell global i té molta gent. Però va ser llavors quan l'expressió economia feminista es va començar a fer popular. Hi ha una revista, Feminist Economics, que és una revista que té un prestigi a nivell internacional. És que no m'hi veig gaire. Ara. Però això, o sigui, l'expressió economia feminista és recent, però això no vol dir que les dones no estiguessin representades en absolut i els temes relacionats amb les dones no estiguessin representats en absolut abans. O sigui, ja tenim a Anglaterra, sobretot,
L'any 1918 ja es va fer un debat entre economistes, sobretot portat per la Millicent Fawcett, una economista anglesa que va començar el debat sobre la desigualtat de salaris. I després, als anys 30, hi va haver un altre debat en el que hi van participar dos dones, la Joan Robinson i quina era l'altra? Hi havia dos, ah, no em recordo qui era l'altra, potser no m'he apuntat, però també coneguda, i després homes amb noms que tots els coneixem, que són el Harrod, és que no em segueixo bé, saps? M'ha canviat l'estructura del PowerPoint i em trobo una mica desorientada, ho sento, eh? No sé, aquí potser... Bueno, noms com Harrod, que el recordo bé, com... no sé... És igual, ens fem una mica de lliure, però penseu que hi havia gent de Hicks, també em sembla que hi va participar, o sigui, economistes anglesos, això va ser a Anglaterra solament, que van participar en aquest debat sobre les desigualtats salarials. I no m'hi posaré aquí després. Més tard, l'economia ortodoxa va produir un cor molt gran d'economia sobre el gènere, que va ser el New Household Economics. S'ha sortit aquí? Sí, la queda. Aquí la mira. Està aquí? Sí, aquí. Està a baix? No, és aquí, abans, no? Aquí. Sí. Que va començar, sobretot a la Universitat de Columbia, que és el lloc on jo vaig fer el meu doctorat, i per tant me'l vaig aprendre bastant bé, tot el que el New Household Economics era. Va ser el Jacob Mincer als anys 50, abans que jo anés allà, però després, sobretot als anys 60, el Gary Becker, que si recordeu és un premi Nobel d'Economia, i van ser ells que van empènyer molt, amb tots els seus deixebles, el que diu New Household Economics, o sigui, la nova economia de l'economia domèstica. I lo interessant, o sigui, que va ser l'economia ortodoxa, que va ser pionera en parlar de qüestions que en principi interessava molt a les dones i interessava des d'un punt de vista de gènere. Però era un anàlisi feminista, una anàlisi econòmica que no era feminista, en el sentit de que no s'interessaven tant per la desigualtat i per la desaparició d'aquestes desigualtats de que parlaven sobretot la Carme, sinó que era més aviat una descripció de lo que passava des d'un punt de vista d'aplicació de l'economia ortodoxa. O sigui, era una entrada de la teoria econòmica dintre de la casa. O sigui, va ser un treball molt pioner el que van fer aquesta gent. Entrava de la realitat, o sigui, era el que va fer va ser justificar les desigualtats, perquè l'explicació era que les dones s'especialitzaven en treballs de cura i treballs domèstics perquè eren millors, perquè cuinen millor, perquè saben cuidar millor de les dones, perquè saben fer vestits o el que sigui, i els homes eren més eficients treballant al mercat i per tant guanyaven una renda més alta i s'especialitzaven en la producció de mercat. O sigui que en el fons, malgrat que hi va haver molts estudis basats en models sofisticats, quantitatius i molt, en aquell moment molt populars a la Universitat de Columbia i a d'altres llocs també, en el fons el que feien era justificar, o sigui, no defensar, sinó justificar les desigualtats, perquè si estan basades les desigualtats en una situació d'eficiència, per tant maximitzaven la renta familiar. O sigui, un anàlisi molt, molt de mercat, un anàlisi molt neoclàssic que va produir i encara té una influència forta en aquests moments. Ara, jo naturalment em vaig revelar con el paradigma del New Household Economics perquè no era exactament el que jo volia fer.
i el llibre demostra que vaig anar cap a una altra direcció. Però em recordo molt bé quan Jacob Minzer, parlant sobre la possible tesis doctoral que jo podria fer, em va dir, mira, podries fer un estudi sobre la participació de les dones al treball a Espanya als anys 1960 o 50, seria, que és el que ell va fer molt durant els anys 50. O sigui que ell estava molt interessat en el cas espanyol perquè ningú havia fet res. Total, que no, jo no ho vaig fer. I com he dit, el llibre demostra que no vaig seguir aquest camí i tampoc vaig fer un tema sobre dones per la meva tesis doctoral, perquè s'estava posant massa de moda i jo deia no, jo no em vull dedicar a qüestions de dones. En canvi, uns anys més tard, quan em van oferir una feina a l'OIT, abans d'això sí que vaig escriure un article que era sobre patriarcat i capitalisme a Espanya durant l'època franquista, i aquest que es va publicar als Estats Units, i això em va fer, van fer que em contactessin per un treball de l'OIT, i vaig anar a l'OIT el 1978-1979 per dirigir un programa sobre dona rural al Tercer Món. O sigui que vaig passar molt cap al camp del desenvolupament a l'anar a l'OIT. I aquí va començar la feina sobre dones i desenvolupament. Llavors, jo he pensat que aquesta tarda el que podria fer era parlar una mica, i no parlaré gaire perquè no em trobo massa bé i perquè ja es faria massa llarg, i també voldríem escoltar alguns comentaris per part del públic. El que he pensat que podia fer era parlar d'alguns dels temes que han tingut més influència, dels temes que jo he tocat i que surten molts d'ells en aquest llibre. I el primer tema és potser una contribució als diversos debats sobre dones i desenvolupament. És interessant que quan jo vaig fer el doctorat, o sigui, estem parlant de finals dels 80, començaments dels 70, ningú parlava de dones en els cursos de desenvolupament, com si no existís, mai se'ns hagués ocorregut de dir les dones, que tal en els processos de... Jo, que vaig fer més que res a Amèrica Llatina, i les dones, que tal, com els hi va amb aquests processos? No és que no sortien dels cursos, ni se'ns ocorria, no va ser fins que va aparèixer un llibre d'Este Basrup, una economista danesa que va passar diversos anys a les Nacions Unides i va arribar a conèixer molt bé a Àfrica i Àsia, menys Amèrica Llatina, i va publicar l'any 70 un llibre que es deia Women's Role in Economic Development, el rol de les dones en el procés de desenvolupament, que en realitat crec que no s'ha traduït mai a l'espanyol, i m'estranya molt perquè en els països anglosaxons i també Amèrica Llatina es va convertir en una espècie entre el món feminista i que s'ocupava de desenvolupament, en una espècie de bíblia, perquè com que ningú abans, només les antropòlogues havien parlat de les dones dintre dels processos de desenvolupament, les antropòlogues sí, ja n'hi havia diverses, hi havia una literatura interessant, que jo la vaig llegir quan vaig anar a l'OIT, i llavors a l'arribar a l'OIT això se'n va fer molt important, però la Bosrap estava darrere de tot això. Ella va començar no solament a descriure què passava a l'Àfrica, i la seva tesis era que en el procés de colonització les dones van quedar molt enrere, perquè les dones africanes estaven molt involucrades en l'economia abans, i amb el procés colonitzador es van quedar més diguem, atrapades a la casa, i van ser els homes que es van beneficiar de tots els projectes nous que es van anar introduint amb la colonització. I llavors la seva recomanació era la integració de les dones al desenvolupament. Això va ser el començament de molt treball, molts debats que hi va haver en el camp de desenvolupament i de gènere a partir de Bosrup. Una companya índia, economista, que havia estat a la New School als anys 70 i jo mateixa, vam escriure diversos articles, en realitat dient que ens havia agradat moltíssim Bosrup, però teníem problemes amb el seu marc teòric. No em posaré en aquest
tema, però vull dir que entre el que sí surt amb aquest el capítol 1 i després tornem al capítol 6, aquests debats que deia que és una de les contribucions, jo crec, que el llibre fa, és aquest tipus d'explicació d'aquests tipus de debats històrics, que realment des dels anys 70 fins a aquest moment. Sí, és que no vull parlar, no parlaré d'això. No, ja. Sí, sí. L'altre projecte que voldria parlar, que crec que ha fet una contribució interessant i del que em sento orgullós, hauria de dir, no sé, va ser el que ja ha anomenat la Carme sobre l'Accounting for Women's Work, o sigui, la comptabilització del treball de les dones, que per mi va començar a l'OIT, sí, i ella ha explicat la història que em va fer començar. Ens podríem passar molta estona explicant la història de què va passar quan jo vaig arribar a l'OIT, els meus col·legues homes que sabien molt més que jo sobre... Recordeu que l'OIT és l'organització internacional que fa les compilacions estadístiques de treball i de participació al mercat de treball a nivell mundial. I ells sabien molt més que jo, que ells ha fet dies que estaven per allà, d'alguns dels temes. Però no havien pensat mai tampoc en la qüestió de comptabilització del treball de les dones. I quan jo vaig dir hauríem de fer alguna cosa, tothom es va quedar completament... No sé, no els hi va semblar massa bé al començament, però a poc a poc van anar entrant en el tema. I sobretot ja després, jo vaig estar allà només 2 anys, el 1978 i 79. I llavors aquest treball a mi es va convertir per començar en 2 articles, però el més important va ser aquest que tinc aquí, conceptualització de la força de treball, la subestimació de les dones, les activitats econòmiques de les dones, que va sortir al Journal of Development Studies l'any 1981. I sí que jo consideraria que aquest treball va ser que va començar i que va arribar en un moment que molta gent s'estava preguntant, degut a la segona ola de feminisme i totes les discussions sobre desenvolupament que tenien lloc llavors, que va arribar en un moment oportú, aquelles coses que passen en el moment que haurien de passar. I de seguida molta altra gent va començar a dir sí, hem de treballar per comptabilitzar el treball d'una manera molt millor. El qual no vol dir que no s'havia parlat del tema. Jo no és que vaig descobrir un tema nou en absolut, només vaig dir hem de treballar i des de l'OIT hem de treballar sobre aquest tema. Perquè la mateixa Bosrab, en el seu llibre, parlava del fet de que quan descrivia el treball de les dones a Àfrica i Àsia, sobretot, i una mica a Amèrica Llatina, com el treball de les dones era, no es veia, no es notava, era molt important per sostenir les economies domèstiques i d'altres parts de l'economia, però que no. Ella no es va posar en qüestions de comptabilització, qüestions estadístiques. I també, anteriorment a ella, la Margaret Reed, una economista americana que precisament treballava, era docent a la Universitat de Cornell, on vaig ser jo uns anys més tard, va escriure un llibre sobre l'economia domèstica, que segurament el coneixeu, que un llibre molt interessant sobre com conceptualitzar l'economia domèstica i què passa, etc. O sigui que ja se n'havia parlat, però aquest article de l'any 81 va tocar aquest punt de que la gent ja estava començant a parlar de tots aquests temes. I des d'aleshores se'n va anar a moltes direccions. I això crec que és el que no són les meves necessàriament, perquè un treball com el que ha fet la Carme aquí a Catalunya, jo no el vaig fer, només vaig ser el començament. Jo vaig contribuir més amb les conceptualitzacions i amb el treball estadístic que existia o no existia, amb l'anàlisi d'això, que amb un treball com el que ha fet la Carme, per exemple. I aquestes direccions, jo diria que, bueno, que han sigut molt importants en molts sentits, sobretot amb els càlculs de la contribució de les dones al PIB, sobretot a la quantificació del treball domèstic, quantificació no solament per introduir-lo al PIB, sinó per exemple per saber
sobretot a través dels dits estudis de temps, per entendre, per exemple, la mala distribució de l'oci a les nostres societats. O sigui, mala distribució de l'oci entre homes i dones, que ara en sabem molt més, però els estudis de temps han fet una contribució molt important. I jo, en aquesta part, ja no m'hi vaig posar, perquè s'han desenvolupat sobretot a partir dels anys 90, i jo llavors ja m'havia posat més en qüestions de globalització. També diria que tot aquest treball enorme que s'ha fet a través de les institucions, no solament l'OIT, sinó també el Fons Monetari i el Banc Mundial també, però d'altres institucions i a nivell de governs, perquè fins al punt que molts governs que han tingut, diguem, un ministeri de dones o un ministeri sobre gènere, un ministeri que, o algú que es cuida des del govern de seguir algunes de les recomanacions que s'havien fet a partir de les Nacions Unides, ha sigut, o sigui, s'ha estès aquest treball en moltes direccions. I, per exemple, en aquest moment s'ha anat sofisticant cada vegada més i volia mencionar que, per exemple, ara la meva companya, la Maria Floro, la filipina, que és una coautora del llibre, està treballant en un projecte molt interessant sobre, juntament amb el govern de Corea del Sur, perquè allà han fet un treball d'estudi de temps molt, molt important i estan mirant com totes les dades que han col·leccionat a la Corea del Sur els hi serviran per treballar la qüestió polítiques de cura a nivell macroeconòmic. O sigui que està passant, fins ara no havíem parlat massa del nivell macroeconòmic, però ara estem passant ja a nivell macroeconòmic per poder pensar les polítiques. Penseu que Corea del Sur és un dels països que tenen una taxa de fecunditat més baixa i un problema amb la cura, sobretot no solament dels petits, sinó dels grans, que també tenim aquí. I cada vegada més el Japó i Corea del Sur. O sigui que sí, no és casualitat que sigui Corea del Sur que l'ha interessat aquest projecte. I bàsicament crec que no serà el primer. Bueno, i em podria allargar més, però no diré res més sobre això. I després volia mencionar només un altre estudi que és molt diferent, que té que veure molt diferent i la trajectòria molt diferent, perquè així és com el primer s'ha anat allargant i molta gent s'hi ha anat afegint, aquest també, però el que jo vaig fer, o el que vaig fer juntament amb una argentina, la Marta Roldán, a Mèxic, que era sobre la maquila domèstica, però allò era a començaments dels anys 80, després d'haver-me anat de l'OIT, i va ser en aquell moment també pioner perquè va ser un estudi de la subcontratació i veure com les multinacionals que acabaven d'arribar, recordeu que la globalització la vam començar a conèixer a finals dels anys 70, les multinacionals que anaven arribant a Mèxic generaven uns processos de subcontratació cada vegada més baixos, on anaven buscant costos, sobretot laborals, més baixos. I nosaltres vam anar precisament a nivell domèstic, el que ells deien la maquila domèstica, que aquí diríem treball industrial a domicili, no? I els nivells de contratació que vam estudiar veiem com anaven baixant tots aquests costos laborals. I llavors va ser un estudi molt pioner, tothom el mencionava perquè és que no se n'havia fet cap, però després ja ens en vam oblidar perquè és que amb la globalització aquests estudis s'han anat multiplicant i ara sabem molt més del que sabíem aleshores, sobretot amb aquest estudi de cas que vam fer nosaltres, que inclús era estudi de cas, case study, que pensàvem els departaments d'economia no ens l'acceptaran perquè no està basat en estadístiques àmplies. Nosaltres vam generar les pròpies dades que vam analitzar més tard. No? Però sí que volia mencionar-lo perquè després això va ser la base del meu interès sobre la globalització que va seguir i que està analitzat el treball de Mèxic, gairebé ni el mencionem al llibre, penso que potser ni gens, i en canvi el capítol 3 està dedicat a mercats, globalització i gènere, i l'estudi de Mèxic estava
a la base d'aquest interès sobre que desenvolupem el capítol 3. Jo crec que em pararé aquí perquè no em trobo massa bé avui i perquè ja és llarg i perquè voldríem sentir el que vosaltres teniu alguns comentaris, però no vull acabar sense tornar a donar les gràcies a la Luisa Moltó i a la Carme Poveda i a la Societat Catalana d'Economia i a tots vosaltres que heu vingut. Gràcies. Crec que en primer lloc, en nom de tots els assistents, em permeto sobretot agrair les dues presentacions fetes primer i sobretot la presentació i l'esforç que ha fet la Lourdes per continuar estant aquí, per dirigir-nos la paraula i fer-nos aquesta presentació. A part que vull dir també que admiro la Lourdes no sols com a persona, sinó sobretot per la seva humilitat, reconeixent sempre més els mèrits dels altres que els propis. Lourdes, això t'honora i això em fa sentir molt més orgullós de la nostra amistat i col·laboració. I ara vosaltres teniu la paraula. Si voleu fer alguna pregunta, hi ha un micròfon perquè pugueu fer intervencions. Jo en tinc una i em dirigeixo a la Lluïsa Moltó. Voldria saber com van els treballs de l'Institut Universitari d'Estudis de la Dona que feu a València. La Carme Poveda ens ha parlat de les investigacions i de la situació a Catalunya. Aviam, com esteu a la Comunitat Valenciana i quins són els treballs que feu en l'IUD que tu vas dirigir durant un temps? Molt bé, doncs moltes gràcies per la pregunta. Bueno, l'Institut Universitari d'Estudis de la Dona és multidisciplinar, o sigui que ahir som totes professores de diferents facultats, però sí que compartim temes, o sigui que hem treballat en diferents projectes d'investigació des de diferents vessants. Per exemple, hem estudiat la situació de la dona en el mercat laboral des d'un punt de vista d'economia, des del dret de treball, inclusiu des del dret constitucional, per exemple. Ara hi ha una xarxa de feminista de dret constitucional que està treballant sobre la possibilitat d'incloure en la reforma de la Constitució el dret a la cura i a ser també cuidat per les persones, per la societat, etc. O sigui que és difícil, perquè clar, trencar les fronteres disciplinars és molt difícil perquè no hem sigut formades en la multidisciplinarietat. I això està canviant molt en les alumnes del màster de Gènere i Polítiques d'Igualtat, que sí que tenen un màster multidisciplinari. Per tant, acaben connectant diferents àmbits disciplinars. Jo crec que és molt important, perquè és que, clar, si un únicament té la perspectiva econòmica, és molt difícil de comprendre els fenòmens de desigualtats de les dones. O sigui que sí que hem treballat i alguna cosa hem fet també sobre la quantificació del treball domèstic, també. Moltes gràcies. M'heu de tocar res? No. Bàsicament agrair, sou com un tònic. Dues coses. La Carme ha fet un comentari que no sé si l'he entès bé i m'agradaria si el pogués tornar a repetir, sobre una mena de disposició o opinió de les Nacions Unides, que em sembla que la frase era: si les dones no ocupen el lloc que correspon per natural, per demografia, per capacitat, per tot, no es podran aconseguir la resta d'objectius. No. Has dit una cosa així? Sí. Els objectius del 2030 de les Nacions Unides... Sí. Toquen diferents aspectes del mercat laboral, de l'economia sostenible,
de la pobresa, de la lluita, però han dit que l'objectiu d'igualtat, que és un objectiu concret, l'objectiu 5, em penso, a la vegada també s'ha de complir perquè transversalment perquè es puguin aconseguir la resta. És a dir, que és no es podrà això, aconseguir l'eliminació de la pobresa si no s'aconsegueix la igualtat, que no es podrà aconseguir una economia sostenible si no s'aconsegueix la paritat de gènere, etc. Vull dir que és un objectiu és un objectiu específic i a la vegada transversal necessari, condició necessària per complir la resta d'objectius. Que això és molt novedós perquè no hi eren els anteriors sí. ODS del 2020. Doncs ho he entès bé, però és que m'ha encantat sentir-ho. He pensat, gràcies a Déu, que hi ha aquesta consciència. I l'altra, felicitar-vos a totes, però admiradíssima de la feina i de la lluny que veniu i de la lucidesa respecte al patriarcat i les maneres que s'han anat muntant, que em sembla que guanyarem total. No vull dir en contra de ningú, vull dir situar-nos com correspon normal. Però m'agrada aquesta lucidesa tan, en fi, contenta. Gràcies per tot i per la feina que heu estat posant. Sí, hola, gràcies per l'exposició. Jo sóc de la branca d'economia, però en general les ciències socials crec que han més dones treballant fent coses interessants del que moltes vegades percebim, però hi ha un problema de visibilitat. I volia preguntar-vos què opineu d'aquesta iniciativa relativament recent en general a les ciències socials, en particular ha tingut algunes branques com Economia i Impacte, que té el nom de No sense dones. No? Si tenim un problema de visibilitat, per tant, les qüestions de gènere no estan a l'agenda d'altres que podien estar, tot i que les dones no se dediquen només a qüestions de gènere, i hi ha aquesta iniciativa de gent que rebutja anar a taules redones, activitats especialitzades, si hi participen més de dues persones professionals, si més no una no és una dona. Quin tipus d'efecte poden tenir, o modèlic o real? O... No, jo estic absolutament a favor de la visibilitat de les dones en tots els àmbits, perquè és la forma també d'incorporar referents en la gent jove, de que poden haver dones científiques, dones enginyeres, dones al sector industrial, en qualsevol professió. I per tant, el fet de que, per exemple, hi ha empreses que ja comencen a posar condicions de que en els foros, inclús en els mitjans de comunicació, no? I a més hi ha moviments com On són les dones que ho promou, no? De denunciar o de demanar que en tots els àmbits de mitjans públics, de visibilització, si hi ha diferents conferenciants, com a mínim hi hagi alguna dona o la meitat de les dones, etc. No? I és el que deia una mica abans. Jo crec que a mesura que s'han anat reivindicant i s'han creat xarxes de dones de defensar aquest moviment, doncs hem estat més conscients a l'hora de fer doncs això, d'organitzar una xerrada i dir, home, és que, o veure fotos de reunions, no? Que dius, aquí no hi ha cap dona, és que et genera com un rebuig. No? I bueno, això és una conscienciació que a poc està passant i que jo crec que és molt important, però sobretot, no perquè això canviï les coses d'un dia per l'altre, sobretot perquè generen rols que són molt importants per la gent jove, per les noies, que no hi hagi cap professió en la qual no es puguin veure representades. Jo faré una resposta completament que m'hi has fet pensar, però no té massa a veure amb el que has preguntat, però sí que té a veure amb la qüestió que, com que has mencionat a Amartya Sen, ell va treballar molt als anys 80 sobre la qüestió de missing women, les dones que no hi són, o sigui, sobretot a Índia i a la Xina i al sud-est asiàtic, fins a cert punt, va fer una estimació de les dones que s'avortaven, o sigui, que no arribaven a néixer quan se sabia que eren nenes. I un problema que encara continua, semblava que amb el desenvolupament de la Índia s'estava millorant i ara s'ha tornat a empitjorar. O sigui que encara hi ha moltes missing women, que aquestes no arriben ni a veure la vida, no?
I pensant en la Marta Sen, m'he donat compte de que m'ha recordat que m'he oblidat de dir una cosa molt important, no m'ha funcionat bé el PowerPoint i m'he perdut coses. Però aquesta sí que la volia dir, perquè Amartya Sen ha sigut un dels economistes així prominents, un altre premi Nobel, que s'ha ocupat molt de la qüestió de dones. I sobretot va començar a través d'això, però no solament a través dels Missing Women, sinó que ell va desenvolupar el que es diu el bargaining model, ja potser el coneixeu des de l'economia, no? La capacitat, com ho diem en català, la capacitat de negociar. Tota aquesta teoria del model de negociació surt de la Marta Sen, que les economistes feministes ens l'hem apropiat, doncs l'hem utilitzat molt, perquè és que ell ja el desenvolupa a nivell del familiar, o sigui, és a nivell micro que ell ho va fer, i llavors s'ha utilitzat molt i va ser una, ara ja el coneixem molt, però aquell moment va ser una aportació molt important, molt original i feta per ell. No n'hi ha cap més d'economista que s'hagi distingit tant amb qüestions de preocupar-se de les qüestions de les dones, no solament a nivell del país on ell ve, no? De la Índia, però també tot aquests models que va desenvolupar s'han aplicat a tot arreu, a Amèrica Llatina, a d'altres llocs. Això és el que m'havia oblidat. Gràcies per preguntar. Bueno, jo és que voldria agrair-li a la Lourdes una cosa que per mi ha sigut important. Jo la vaig conèixer, es vam conèixer, amb una taula rodona a la que ens havien convidat a les dues, i al sortir vam anar a prendre un cafè, o potser va ser abans, i vam estar xerrant. Llavors jo em vaig interessar molt per el que ella deia en aquesta xerrada, en aquesta conferència, i vaig començar a pensar que l'economia podia ser una cosa interessant. Perdoneu que us ho digui vosaltres. Però, clar, per les que no som economistes, l'economia és un dels pesos pesats, no? És com les assignatures de matemàtiques, el batxiller, que et costa. No? Però llavors em va estimular tant el que ella deia que vaig anar a llegir aquest llibre, la primera versió d'aquest llibre, que estava acabada de traduir al castellà. I em va entusiasmar tant que vaig dir, bueno, això és una altra cosa. O sigui, vaig veure l'economia com una cosa humana, amb el sentit de que ens concernia a totes les persones. Perquè, a més de que és un llibre molt rigorós i em va agradar pel rigor, té la gràcia de que és accessible, de que ho pot llegir una persona, qualsevol persona que tingui un mínim de cultura. Doncs, bueno, això em va motivar perquè el següent llibre que jo estava preparant en aquell moment vaig dedicar un capítol a l'economia feminista. La qual cosa em va obligar a llegir altres llibres d'economia que no eren feministes, però que vaig descobrir que aquest cantó humà de l'economia ens concernia a totes i a tots. I a partir d'aquí, bueno, jo sempre m'he interessat molt el establir ponts entre disciplines, no? I l'economia havia quedat molt arraconada. Jo soc psicòleg, m'interessava la biologia, m'interessava la física, m'interessava la sociologia, però no l'economia no hi havia pensat. I la Lourdes em va obrir la porta de l'economia. Llavors li vull agrair perquè em va facilitar omplir, o sigui, obrir també el meu panorama de coneixements i adinsar-me una miqueta en aquest món que ara em sembla fascinant, que és l'economia. I per tant li volia donar les gràcies. Gràcies. Hola, jo tampoc sóc economista i per tant també parlo des de la ignorància en aquest aspecte. Sempre m'ha cridat molt l'atenció. Ja fa uns quants anys ens va cridar l'atenció tot l'assumpte aquest dels microcrèdits que es donaven sobretot a dones. Però m'agradaria saber com està la situació ara. Es continuen fent? Es continuen, diguéssim, donant a dones, que són les que realment...
I vull dir, analitzar tot aquest aspecte de com les dones precisament eren les que es podien organitzar i no els hi donaven als homes, m'agradaria que, com que ja fa uns anys que ho vam veure, està actualitzat això, com funciona això ara? Una resposta ràpida, no és un tema que jo he tractat molt, però tinc una idea del que està, ha passat i està passant, és que l'acumulació de deutes que ha sorgit per moltes dones, perquè els microcrèdits els van apretar molt per als grups de dones, per exemple, a Tercer Món, països del Tercer Món, perquè deien era la solució per dones que tenien una petita cooperativa o una petita agrupació que feien, que sé jo, artesanies i coses que no se'n podien sortir al mercat, i el microcrèdit els ajudava. Llavors, a països com la Índia, per exemple, o Bangladesh, o Amèrica Llatina, Mèxic, es van proliferar molt, però també hi va haver ONGs, inclús, i bancs petits i grans que es van especialitzar, o sigui, que estaven proliferant els microcrèdits i s'han acumulat molts deutes i molts problemes moltes cases. O sigui, entre les dones ja no són tan populars com ho eren, i per altra banda se'ls ha criticat moltíssim perquè els tipus d'interès que fan pagar o han fet pagar, almenys per exemple en el cas de Mèxic, hi ha uns debats tremendos sobre microcrèdits perquè els tipus d'interès eren altíssims i llavors se'ls ha criticat molt. O sigui que no tenen la popularitat que tenien aleshores, però a part d'això no sé res més. Toni? Aquí. El primer home que fa una pregunta. No, bé, jo faré una pregunta. Ah, sí, el meu germà. Una pregunta molt general, que és que ha sortit aquí dues paraules, patriarcat i capitalisme. I seria bo que s'expliqués una mica quina relació hi ha, perquè el patriarcat és anterior al capitalisme. A veure què és, com ho explicaré. Qui vol fer? Lluïsa. No. Aquí de fer. Sí. Bueno, volia que ho expliquessin elles, però diu que ho faci jo. És que és una pregunta molt complicada la teva, perquè ens hi passaria molta estona més i no crec que són ja les 9:20. Però el concepte de patriarcat que s'utilitza més ara aquí a Espanya que d'altres, que els països anglosaxons, i abans s'utilitzaven allà, també és interessant. És que estic massa lluny. És interessant que va sortir del... L'origen del concepte de patriarcat és el trobar, va ser als anys 70, el trobar un concepte que es pogués, que pogués ser paral·lel o es pogués comparar amb el concepte de capitalisme, diguem, per exemple, a la teoria marxista. Perquè el començament del moviment feminista dels anys 70 va tenir influència marxista en molts grups, però no tant a d'altres. Aquí més, a Europa, i als Estats Units menys, per exemple. Però llavors va sortir el concepte de patriarcat perquè dir no, és que no us pot culpar tot el capitalisme. Hi ha un altre sistema que funciona, per exemple, a través de normes de gènere, a través de tradicions, costums, totes les la història de com les dones i homes han anat funcionant a nivell familiar, a nivell social, tot això li diem patriarcat, sobretot relacionat amb les normes de gènere. Però llavors el feminisme va discutir la qüestió de llavors què és, el patriarcat o és el capitalisme? I la resposta era els dos, però el problema era de connectar, i encara és, connectar bé
com el capitalisme i el patriarcat es connecten. En alguns llocs es pot connectar bé, sobretot si fas treballs empírics concrets, rigorosos, es veu molt clar, com per exemple el capital es, en el cas de la globalització mundial, com va funcionant, com està feminitzant la força de treball i com aquesta feminització arriba a uns nivells de salaris que són més baixos pels homes, per les dones que pels homes. O sigui, hi ha una quantitat d'explicacions que els podem donar i que hi ha connexions. Però, per altra banda, s'utilitza, i en els, podeu veure els diaris, les discussions que hi ha, moltes vegades d'una manera poc rigorosa i poc connectada. El patriarcat, sí, però el patriarcat sol no funciona. Funciona també amb una sèrie, un sistema econòmic, que li podem dir capitalisme o qualsevol altra cosa, però no és, i llavors s'ha de trobar les connexions entre els dos, el sistema econòmic i el sistema de gènere que arriba a l'opressió de les dones. Penseu, per exemple, amb les tradicions, amb moltes cultures a nivell del món, que poden ser extremadament patriarcals, però sempre trobes una connexió amb el sistema econòmic, sempre o moltes vegades. No sé si t'he contestat. Un aclariment, és per abundar en aquesta pregunta. Vostè, quan li van suggerir, per què no treballes als anys 70? En el fons, vostè ha dit, en la justificació del muntatge de que, com que les dones són més bones en aquestes àrees i els homes són més productius en les altres àrees de treball assalariat, doncs desenvolupa això a Espanya als anys 70. I jo he entès que vostè va dir, no ho faré això. Sí. En tenia consciència que no convenia veure, fer això. És que ho vaig veure molt clar. Perquè en el cas de la teoria neoclàssica que ens feien els professors Mintz, Becker i d'altres, que eren els, diguem, els jefes del departament, a part de que eren les estrelles del departament, no? I tothom hi volia treballar, però a mi el que ells feien no m'agradava. O sigui, per les raons que he donat, i veia molt clar que per aquest camí no hi volia anar. I hi havia una altra raó, que els seus models matemàtics molt rigorosos, molt interessants, des d'un punt de vista ortodoxa, però eren molt quantitatius, i llavors et passes amb una tesi doctoral tot el rato fent números, i que és el que no volia fer tampoc, volia pensar més les connexions. I això ho vaig veure molt clar. Bueno, no, perquè al final no vaig fer una tesi sobre qüestions de dones, sinó sobre el sistema educatiu a Espanya, que també va ser qüestió de números, però d'allà va sortir, del sistema educatiu, que no era sobre dones, però sí que va sortir un article, que va ser el primer en la meva vida que vaig publicar, sobre el que he mencionat, economia, patriarcat, durant l'època franquista, 1940-1972, perquè em vaig parar allà a recopilar les dades. Lourdes, jo voldria dir que aquest va ser el llibre que me va inspirar a mi la meva tesi doctoral. Que quan jo vaig entrar en la universitat va ser el primer llibre que vaig llegir i vaig dir, jo vull una tesi com aquesta, encara que no era la tesi completa, però sí va ser la meva inspiració. No, era un article que... Però estava molt bé. Era un article d'una revista que l'editorial Anagrama el va fer un llibret d'aquells petitons, sí, que feia, semblava que era molt important, el va... i va augmentar la importància de l'article. Però crec recordar que vaig fer una regressió. Sí, això no, sí que cap. Ho sabia fer. Això sí que ho sabia fer. Però també havia contribuït a debats que teníem com a estudiants de la importància de l'anàlisi qualitatiu i el quantitatiu. I estava convençuda que l'anàlisi quantitatiu és molt interessant perquè és... t'ajuda a ser més rigorós, més exacte, però has de tenir molt en compte també l'anàlisi qualitatiu, que no pot captar l'anàlisi quantitatiu. I això, i la combinació dels dos és el que m'interessava més. Sí. Una última, sí, pregunta. Sí. Ah. Bueno, moltes gràcies a les tres. Bueno, jo volia, leer en castellano, quería preguntaros, bueno, especialmente a Lourdes, por el tema, por tu especialidad en, en,
en Latinoamérica. ¿Qué opinas de las conditional cash transfer y lo que esto implica para la, el incremento de la doble jornada de las mujeres? Principalmente porque son la política pública por excelencia en los países en vías de desarrollo. Y cómo eso tiene una implicación directa en la pobreza de tiempo, en el incremento de la carga de trabajo no remunerada de las mujeres. Y solo para hacer un comentario a la persona que hizo la pregunta sobre los microcréditos, bueno, yo estudio un poco el tema de los microcréditos y la evidencia que tengo, la evidencia de la investigación que estoy haciendo, es precisamente que las mujeres que hace 10 años recibieron microcréditos, ninguna de las historias de vida, porque yo hago un estudio longitudinal, ninguno de estos microcréditos, de estas experiencias de emprendimiento está funcionando 10 años después y ninguna de las mujeres ha conseguido romper la brecha de la pobreza, pero al contrario, las mujeres tienen un nivel de tienen un nivel de estrés mucho mayor por todo lo que significa la devolución de los créditos. Y esto tenía unos costos emocionales enormes en su vida y en la vida de su comunidad. Entonces, yo creo que es interesante también mirar cómo esto ha generado una situación de instrumentalización de las mujeres por esta idea de que ellas son buenas pagadoras, pero al mismo tiempo esta instrumentalización las ha dañado y al mismo tiempo ha generado también una suerte de justificación de las políticas capitalistas en América Latina. Gracias. Gracias. Bueno. Última intervenció, María Dolors García Ramón. Bé, no està relacionada amb això últim, sinó, bueno, simplement jo volia abundar en una idea que algunes de les ponents ja ho han dit, sobretot la Lluïsa Maltó, que els estudis de gènere són molt interdisciplinaris. Tu has sigut la directora de l'estudi. I el cas, jo crec, de la Lourdes Beneria és un exemple, però perfecte, a nivell internacional i a nivell inclús del nostre país. Amb el sentit de que jo crec que has tingut impacte amb l'economia, amb un sector de l'economia espanyol i català, però també he de dir, jo vinc de la geografia, han parlat abans de la psicologia, jo vinc de la geografia i he de dir que totes les que hem fet geografia del gènere ens hem inspirat molt amb la Lourdes Beneria. Per nosaltres, i per mi en particular, l'article de l'any 1981, que jo el vaig llegir l'any 86, per mi va ser una revelació, la veritat. És un clàssic, jo crec que ha estat un clàssic amb estudis de gènere a tot arreu. I després, perquè estigués una mica més animada, no? El llibre de Crossroads of Class and Gender sobre Mèxic, que és veritat que va ser traduït per la Fonda de Cultura Econòmica i potser ha sigut aquí poc conegut, ha inspirat, com tu deies, tesis. La tesi de la Mireia Bailina, presentada en 1998, bé, està completament en un departament de geografia d'aquí inspirat, i també algun altre. O sigui que em dona la impressió que has tingut més impacte del que tu mateixa creus amb altres disciplines que no són pròpiament economia. I això és una demostració més del que deia la Lluïsa Maltó. I els estudis aquests de postgrau de gènere ho han fomentat. Aquí el mateix Institut de Gènere, Estudi de Gènere i de Dones, no? Vull dir, que són molt interdisciplinaris. Jo crec que això és un enriquiment tremendo. Gràcies. Gràcies, Lourdes, i gràcies a totes vosaltres. A tots vosaltres, moltes gràcies, especialment als tres ponents, i a vosaltres per la vostra paciència en escoltar una estona, però ara ja hem de marxar, perquè si no ens quedaríem aquí tancats, i per tant us desitjo un molt bon vespre, i que també tots passem un bon estiu i que l'any que ve puguem seguir fent sessions tan interessants, més ben dit, tant d'interès, que per mi té una càrrega més important d'interès que interessant, doncs tant d'interès com la d'avui. Moltes gràcies i bona tarda.